arquitecte. Ai, quina força que tinc. A veure si trobo un tronc millor, em sembla que no en tindré suficients. No sé si podré. Sí que pesa. Becky, t'agraden els conills? Sí, m'agraden molt. Quan vivia a Sant Lluís, el meu pare me'n va regalar un. Ah, sí? Aleshores, un dia anirem a caçar-ne tots dos. Voldràs venir, Becky? Sí. Si en caçem algun, encendrem un foc i ens el menjarem rostit allà mateix. Fets així són tan bons. I ara, el conillet blanc que em va regalar el meu pare era molt simpàtic. Mai no se m'hauria acudit de menjar-me'l a la brasa. Sí, m'imagino que devia ser molt maco. Probablement a mi tampoc no se m'hauria acudit mai de menjar-me'l. Esclar que no. Ah, no? És cert, això? Sí que és cert, de veritat. Ai, què coi deu estar fent en Tom? Em va prometre que em vindria a ajudar i encara no ha vingut per aquí. I ja es fa fosc. D'acord. Llavors, fins demà. Sí, vindré puntualment. Molt bé. Té, emporta't aquestes pastes a casa teva. Les ha fet la meva mare per la teva família. Ah, moltes gràcies. Becky, si demà vinc a jugar amb tu, podré venir demà passat també? Sí, és clar, home. I el següent també? Doncs també. Tu ets el primer amic que he tingut a Sant Petersburg. Si vols, pots venir cada dia. Oh, me n'alegro molt. Llavors, nosaltres serem amics tota la vida. És molt bonic tenir amics per tota la vida. Ei, Becky, tu amb algun xicot has lligat amb prometatge? Doncs no, què vol dir prometatge? Bé, no ho sé ben bé perquè jo tampoc no ho he fet mai, però pensava que em podria prometre amb tu. Ha de ser meravellós. Oh! Ah, a veure si fas bondat, César. En Tom és el meu millor amic, ho has entès? Bé, doncs me'n vaig, ja s'ha fet tard. Calla. Adeu. Adéu, Tom. Fins demà, entesos? Sí, fins demà. Ui. Adéu. T'he dit que callessis, César. Per què li bordes tant en Tom? Amb els altres no ho fas. Sí, tapa, fill, puja a cridar el teu germà. El sopar ja és a punt. Sí, tia. Oh, quin goig. Segur que són boníssimes. Molt bones. Vinga, Tom, ja pots baixar a sopar. Ara hi vaig, sí. Afanya't, no la tia Poli s'enfadarà. Oh, s'han aixecat. No les podré donar a la tia Poli esmicolades com estan. Oh, que bones que són. Nyau! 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 No et crido a tu, Peter. Va, fuig d'aquí.
passa res, Huck. Què vols? Hola, pots deixar-me un martell i un xerrac per serrar fusta? Sí, esclar, Huck, però per què ho necessites? Doncs perquè ja m'estic fent la casa tot sol a dalt d'aquell arbre. Què? A dalt d'un arbre? Oh, sí, és cert! Però, noi, no em diguis. Te n'havies oblidat de debò? No ho entenc. Però què et passa? Me n'havia oblidat, sí. Perdona'm. Bé, no t'hi cap fiquis, home. Aviam si em pots deixar les eines. Ja m'espavilaré jo sol, no cal que m'ajudis. No t'enfadis. Demà ja aniré, t'ho prometo. Però em deixes les eines o no? Digues sí o no, és l'únic que vull. Té, per tu. Espera'm un moment, te les portaré de seguida, eh? Si m'hagués dit que no em podia ajudar no passaria res, però m'ha enredat. Em diu que l'esperi i, esclar, jo l'espero i en acabat no es presenta a fer la feina. Aquí ho tens. A més del xerrac i el martillet caldran claus, oi? Contesta'm, Huck. Tom, Què et passa ara? aquestes pastes són boníssimes. Ei, d'on t'has tret una cosa així? Doncs jo, mira, d'on vols que les hagi tretes? Les ha fet la meva cosina. Boníssimes. Si vols te les pots menjar totes. Sí, home, sí. Si insisteixes, doncs sí. Aquí tens el xerrac i el martell. I els claus també. Gràcies. Demà vindràs a ajudar-me? Si tu vols... Tom, abans t'he dit que no calia que vinguessis, però pensant-ho bé crec que jo sol no ho podré fer. Vindràs? Aleshores vindré. No faltaré, Huck. Doncs t'esperaré. Molt bé. Avui m'he portat força malament amb en Huck. Per això li he regalat tots els claus que hi havia i les pastes. Tan bones com eren. Demà aniré a ajudar-lo peti qui peti. Ostres, s'hi havia quedat amb la Becky. A veure com en surto ara. I dius que la teva tia està malalta? Sí, Becky, des d'ahir la nit. Es queixava que li feia mal l'estómac. Vaja. I tenia molta febre. És que la meva tia pateix del cor, saps? Quina pena. Ja ho saps, per això haig de tornar a casa més aviat avui. Sí, és clar. Està sola i has d'estar per ella, Tom. No, però vull estar-me al seu costat. La meva tia amb això ja en té prou, imagina't. Aquest matí, quan he sortit de casa per venir a l'escola, s'ha quedat molt trista, la pobra dona. Aleshores, la malaltia que té és greu pel que dius. És una llàstima que avui no pugui anar a casa teva. M'agrada molt jugar amb tu. Ah, les pastes que em vas donar eren boníssimes. Bé, doncs, fins demà. Que millori aviat la teva tia. Sí, estic segur que de seguida estarà més bé. Fins demà. Adéu, Becky. Tom, mira, he acabat de construir-la. Què? He estat treballant des de que s'ha fet clar. Què et sembla? Ho he pogut fer tot sol. Bé, a què esperes? Apa, puja. Ja vinc. I què et sembla? És estupenda, oi que sí? Sí, però no és com la que em vas ensenyar dibuixada en el plànol. És completament diferent. Aquella m'agradava molt més que aquesta. Un dia... Allò era un casalot i no feia per mi. Amb una casa així ja en tinc prou. Per què en vull més? Però tu et volies fer una bona casa. Aleshores, per què no en construïm una de millor, eh? T'he dit que ja en tinc prou. Bé, però com a mínim hi farem una teulada. Et diré el que penso. Aquesta casa que has fet no val res.
Que no val res? Exactament. Vols continuar vivint com un vagabund tota la vida? Això és el que desitges? No, senyor, jo no sóc un vagabund, em sents? Escolta'm un moment, Hook. Acabo de tenir una idea estupenda, meravellosa, saps? Què et passa? Et dic que acabo de tenir una idea estupenda i no em fas ni cas. No em creus? Mira, és aquella d'allà. Estàs segur que no hi viu ningú, Tom? Ara ho sabrem, som-hi! Què te'n sembla, Hook? Aquí hi ha materials per construir una teulada sensacional. Però a la meva casa no cal que tingui teulada, home. Deixa'm fer la meva manera, on ja? El que passa és que ets molt poruc. Va, vinga, comencem d'una vegada, afanya't. Aquest noi és més tossut que una mula. Jo crec que amb totes aquestes fustes ja en tindrem prou. No ho sé. Amb aquest viatge, quants en portem? Hook? 4 viatges, 4. N'estàs segur? Esclar que n'estic segur, ens sobraran més de la meitat de les fustes que hem arrencat. Ei, què et sembla si féssim una casa de 2 pisos? Tu estàs boig, si continues dient bestieses et llançaré això pel damunt. Sí, era una broma, bràtol. Però ara que ho penso no estaria gens malament. Que no, i deixa'm tranquil. Jo pensava convidar la Becky perquè veiés la casa. Per això insistia tant a fer una teulada. A més, sense teulada què passaria quan plogués? És que, de fet, el ruc d'en Hook no pensa gaire. No sé per què tanta feina. Tenia raó, ell. Mai no m'hauria imaginat que costés tant allò de la teulada. Sort que en Hook s'ho havia pres amb entusiasme, perquè si no... Agafa això! Porta! Jim! Jim, vine! Em cridava vostè, senyoreta Maria? Sí, el mànec de la porta de l'estable s'ha trencat. A veure si el pots arreglar. D'acord, senyoreta, l'arreglaré ara mateix. Quan puguis, Jim. Tu estigues quiet! Ara jo! He dit que no camí! Preparats? Sí! Que vinc! Aguanteu fort, que solta el millor! Ja vinc! Ara em toca a mi! Després vosaltres, un a un. Amb ordre, eh? Això no ordre, eh? Això no aguanta! No vols jugar amb ells? No. Estàs molt trist, Tom. Què et passa? Ha empitjorat la teva tia? Bé, ja et vaig dir que està malament del cor. Ahir a la nit vaig resar perquè es posés bona ben aviat, saps? Gràcies, Becky, gràcies. T'ho agraeixo moltíssim. Mira, quan estigui millor de la malaltia, vindré a jugar a casa teva cada dia. M'agradaria que es curés ben aviat.
l'altre dia? Eren formidables. Com les va fer la teva cosina Maria? No, me les van donar a casa de... A casa de qui diu? A casa del senyor Thatcher. Ja em semblava a mi. Les va fer la mare de la Becky. Eren boníssimes. Perdona'm que t'hagués mentit. No té cap importància. No sé per què dic mentides, sempre m'enxampen. Estira. Ja estiro. Més fort. Ja estiro fort. Estira fort. No puc. Doncs sí que l'hem feta bona, ara. Té, aquí ho tens. Moltes gràcies. Quant costa, senyor Rogers? $1.80. Així que és per fer un regal, que és el xicot afortunat. No és per cap noi. La tia d'en Tom està malalta. Vull visitar-la i portar-li un regalet. La tia d'en Tom, dius? Et refereixes a la senyora Polly? Sí, senyor. Sí que és estranya, i la vaig veure a la font i em va semblar que vessava salut per tot arreu. N'està segur, senyor? I tant. Hola, molt bon dia, senyor Rogers. Mira, noi, aquí la tens, la senyora Polly. Bon dia, senyora Polly. En què puc servir-la? Posin claus de diverses mides. No sé pas què ha passat que ens n'hem quedat sense. En Jim no ha pogut arreglar un mànec d'una porta perquè no en teníem. No sé què se'n deuen haver fet. Oh, en Tom és un mentider. Eh? I ara, senyoret Tom, es pot saber què fa amb la meva finestra? Hola, Jim. No m'havies dit que anaves a l'hort? Hi havia d'anar, però aquí passen coses molt rares. Per exemple, han desaparegut tots els claus que hi havia a casa. Oh, sí, els claus. Vostè sap on són, oi que sí? I potser també sap on paren el xerrac i el martell, ho sap? Ho sé, però no t'ho diré per ara. No m'agradaria veure com el senyoret Tom rep més bastonades de la senyora Polly, però aquestes eines han d'aparèixer, m'entén? Perquè si no, no hi haurà altre remei que explicar-li tot a la senyora, i ja sap com es Ets posa. una coseta i un traïdor i un xantagista. Vinga, què vol triar vostè, senyoret? Em diu on són el xerrac i el martell o li explico tot a la senyora i que el castigui com cal. Tard o d'hora haurà de dir la veritat. No creu que val la pena que ho faci ara, senyoret Tom? Escolta'm, on has amagat el xerrac i el martell? No et preocupis, mira. Però no sé per què l'has portat aquí, ens ho aixafarà tot, aquest. No ho he pogut evitar, noi. Què et pensaves? Bé, però a veure, senyoret Tom, digui'm on són el xerrac, el martell i els claus. I jo què sé? Ja ho entenc. No pensen tornar-me'ls fins que tot estigui acabat. M'equivoco de gaire? Deixa'm estar! No t'ho penso tornar mai més! Vaja, ja sé el que farem, doncs. No queda altra solució que construir aquesta casa tan de pressa com puguem. Crec que serà l'única forma de recuperar aquestes maleïdes eines. Els donaré un cop de mà, així acabarem abans. Ah, però per poder-ho fer caldrà que em doni el xerrac i el martell. I si no li importa, seré jo qui dirigirà la construcció de la casa. Som-hi! Vinga, tothom a treballar! Ei, Visca! Visca, Jim! Visca! Gràcies a l'ajut d'en Jim, que és molt traçut, l'obra va avançar ràpidament. No sé com ho van arribar a saber els nois, però el bosc es va farcir d'estaquirots. Tant en Hook com jo
Estàvem orgullosos de la bona idea que se'ns havia acudit. Bé, doncs ja està del tot acabada. Oh, ara sí que tens una bona casa, Hook. Ai, tot això em sembla que és massa excessiu per mi. Tot gràcies a tu, Tom. Apa, vinga, aviat en farem una altra encara més gran. Nois! Pugeu-hi tots! En Hook us vol ensenyar la seva nova casa! Pugeu! No, un a un, per favor. Heu de pujar-hi un a un. M'enfonsareu la casa, beneits, que no em sentiu, dropos. No et preocupis, Cook, l'he reforçat molt bé. Ja veuràs com resisteix. Deixa que pugi tothom. Oh, Becky! Becky! Mentider! Perdona'm, Becky, no tenia altre remei que dir-te una mentida perquè et volia donar una sorpresa. M'has de creure, és la veritat. Mira, fixa't que genial, en Hook finalment té una casa com tothom. No m'agraden gens els mentiders. No et diré mai més cap mentida, t'ho prometo. A més, no cal que et menteixi perquè la casa d'en Hook ja està acabada del tot. La vols veure? Segur que t'agradarà per dintre i hem treballat molt. No et facis pregar. No m'atreveixo a pujar-hi allà, em fa molta por. No et passarà res, dona. Jo t'ajudaré si vols. Vinga, som-hi. És que jo no hi he pujat mai a un arbre. No et preocupis, si hi ha una escala, dona. En Hook no volia posar-ne, però la vaig fer jo per tu, especialment per tu. Especialment per mi? Això mateix. Apa, vinga. Sí. Mireu com es veu el vaixell! Adéu!